poden venir cap aquí a rebre la medalla. Que vingui la Puyol Heredo del Retiro, sisplau, també, sisplau, Puyol Heredo del Retiro, per fer una foto amb el vostre equip guanyador. Un fort aplaudiment per ells. Cares llargues per haver guanyat, eh? Sí, no, no estan contents, no estan contents. Fora aplaudiments, sisplau, eh? 20 litres, eh? Mare de Déu. Jo trepitjant, jo crec que tu i jo 20 litres ens els fotem, però trepitjant els trepitgem. Si no, de suada, 20 litres de suada. Anem amb el segon lloc. Segon lloc d'aquest concurs de trepitjadors. El segon lloc ha fet la quantitat de 21 litres de suc de raïm. Perquè això no és vi, eh? Que no ens enganyin. Veig cares il·lusionades, cares de nervis, cares de tristesa, també. Algun ja se'n suma. Que no... Gent que sap que no ha apretat el que havia d'apretar. Somiaran aquesta nit. Pues vinga, va, digues el segon classificat. El dic jo? No me'n recordo. El segon classificat és l'Associació Gastronòmica EBAS. Un fort aplaudiment, sisplau. 21 litres de vi, mare de Déu. Que vingui la pubilla també d'EBAS. Està per aquí ja. Pubilla d'EBAS, sisplau, ja la tenim per aquí. Hòstia, amb aquestes llesques de peu com per no haver quedat segon, saps? Del 45 no baixen, eh? De talla de peu, aquests. Tornaven després d'un any d'ausència. Hereus al terra. Els ha donat sort. Hereus al terra per la foto. Ah, mira, que surto la foto jo. I ara sí, eh?